tots som gent que tenim una triple ambició. Una ambició de govern, una ambició de poder fer un govern fort i eficaç per a la ciutadania en un moment de crisi sanitària, de crisi econòmica i de crisi social. Som també els de l'ambició per les persones, els de tenir cura per les persones, el de no deixar ningú enrere i, per tant, dotar totes les polítiques d'un fort accent social que recordi que un país és un país de persones amb problemàtiques que des de la política han de trobar resposta. I som també, i ho deia ara l'Albert Batet, els de l'ambició nacional, perquè tot el que ha passat fins ara té sentit, i tant que té sentit, i des d'aquí construïm per avançar. Tot el que ha passat té sentit només si continuem avançant i fent pas ferms cap a la Catalunya independent, perquè som també, naturalment, els del president Puigdemont, som els que ens mantenim fidels al mandat de l'1 d'octubre i treballarem per culminar-lo, mitjançant el desbordament democràtic, mitjançant la força feta des de les institucions, mitjançant la fórmula que és la que ens va poder permetre fer l'1 d'octubre. Amb la gent al costat de les institucions,